Si a continuació tu me dius... Però jo ara Aurin, cantar, David de Maria, no Hombres G i Ramoncín. Els quatre grans concerts de les festes de Sant Bernat de 2014. Tres d'ells seran concerts solidaris. L'entrada serà gratuïta, però a canvi, la persona haurà de fer entrega d'aliments no peribles per valor d'un euro a la carpa de Creu Roja que s'instal·larà al mateix punt. L'accés és lliure al recinte ferial, en el que el pago serà un euro en menjar, o bé portar-lo des de casa i sequir-lo de lo que siga, o botella d'oli, o lo que vulguin portar, perquè la Creu Roja se faci càrrec, que estarà allí present, o d'estar negociant en un centre comercial perquè pugui tindre allí un stand i que pugui comprar allí en l'euro el quilo de menjar o el que se dona en un euro per donar-lo exactament a l'entrada. I això serà l'impediment d'entrar. I després, igual que tots els concerts, si n'hi haurà un control total i exhaustiu a la gent que entra dins del recinte ferial, i jo crec que és important, ja ens anéssim d'espais lliures com estem fins ara, anem a entrar en un recinte tancat i, per tant, en totes les mesures de seguretat que facin falta. El concert d'Aurin serà el primer que albergarà el recinte firal. Serà dijous 17 de juliol, coincidint amb la seva inauguració. Hombres G actuarà dissabte 19 de juliol. Ramoncín actuarà al Gran Teatre dilluns 21 de juliol. I David Maria a la plaça Major. Dimarts, dia gran de les festes, 23 de juliol, dia de Sant Bernat. El regidor ha explicat que el retard en el tancament de la programació ha estat a conseqüència de la producció dels mateixos concerts. Les expectatives davant la possible afluència de gent, sobretot pel concert d'Aurin, ha fet que es decidirà canviar l'ubicació al recinte firal, un recinte que amb 17.000 metres quadrats té capacitat per albergar entre 12.000 i 15.000 persones. Han triplicat des de febrer fins ara l'assistència de gent als seus concerts, exactament en l'últim, que va ser en Getafe, i a ficar en prop de 5.000 persones dins de la plaça de Bous, un concert pagant. Entonces, això ens ha fet decidir traslladar-ho tot, tant Aurin com després Hombres G, traslladar-ho al recinte ferial. I allí pues, la negociació és distinta, perquè els gastos s'incrementen, no el mateix pensar en unes festes que anen a durar 6 dies en la plaça Major o 7 dies, a tindre-ho que fer en dos dies en el recinte ferial, tens que duplicar-ho tot, i entonces pues, és una negociació que n'hi ha que fer-la. A més, els baix de sonido augmenten per dos o per tres. El pressupost amb el que ha comptat la regidoria de festes per elaborar esta programació ha estat de 200.000 euros, 70.000 euros més que l'any anterior. Se nota ja en el carrer, o sigui, ja és un altre tipus de concert. Seguim apostant per les quatre punts d'Alzira, o sigui, Pere Crespí, Gabriela Mistral, Plaça Major i Recinte Ferial i Gran Teatre. Seguim apostant exactament igual perquè d'alguna manera el que està replegant són totes les edats, moltes edats de la gent, o sigui, des de gent molt jove, de 8 o 9 anys i també en la carrera de ciclocars estem agarrant des de 7 anys fins a la meva edat, fins a 66 anys i 70 anys i 80 anys. O sigui, estem agarrant gent de totes les edats. Teatre infantil, exhibicions, aplec de danses, musicals, ni de varietés, discomòbil, orquestres, activitats molt variades i pensades per a tots els públics, arrencaran el proper 10 de juliol a la ciutat d'Alzira. Pel que fa a la possibilitat de festejos taurins, el regidor de festa, Rafael Fita, no ha confirmat res al respecte perquè tot està en l'aire degut als permisos. En cas de fer-se, estaríem parlant de bous al carrer.